Un bosc de llegenda. Us convidem a fer un petit itinerari on podreu descobrir històries i llegendes d'aquí i d'arreu, vistes sobre la vall d'Hostoles, i que us portarà fins a l'indret màgic de les Roques Encantades, o encadenades. Us esperen les llegendes d'aquest bosc de llegenda, de les llums del Coll de Condreu, de fades, de martinets, de com van aturar el dimoni de tirar rocs a Sant Feliu de Pallarols, bruixes velles i lletges, bruixes bones i moltes d'altres.